Sí? Hello, sí, yes. No sé què diu del... Hòstia. I tell, és la Júlia, la representant aquí a Espanya del Woody Allen, que vol que tu i jo fem un cameo. Un cameo? I am... Juan Pere. I am... Yeah. Passa-me. Digue-li que sí, que puc, digue-li que sí. Júlia, Penjat? Sí. I vol que tu i jo fem un cameo? Sí. Els Pere firmen amb en Woody Allen. Esteu mirant fotos? Sí, han quedat bé, no? Bueno, sabeu que ahir em van trucar per fer una pel·li als Estats Units? Què dius? Sí, de Hollywood. Sí. Sí o què? Però tu parles anglès? Que m'han agafat per fer una pel·li als Estats Units. Hola, però tu saps anglès? Saps que m'han trucat per fer una pel·li a Hollywood? Ah, sí? Sí. I tu saps anglès? Saps que m'han trucat per fer una pel·li a Hollywood? Ah, sí? Ah, però que parles anglès, tu? Tu t'ho han dit, a tu? Sí. Però no he fet càsting ni res, Parles anglès? Do you speak English? Sí. Llavors això ho has de dir en anglès. Vale. Hello, Dad. Ho faig jo o ho fas tu? Hey. Hello. Hello, papa. Dad. Look at this. Nothing. Unbelievable. Unbelievable. I això em sembla que no els hi podem cobrar.